No puc començar aquesta breu compareixença sense expressar tot el meu suport a qui va ser vicepresident d'aquesta cambra, Josep Costa, que en aquests moments es troba detingut a les dependències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i que és i va ser un exemplar defensor dels drets dels diputats i la seva inviolabilitat. Avui fa 4 anys aquest Parlament va aprovar una proposta de resolució que recollia la declaració que van fer els representants de Catalunya i que va ser signada el 10 d'octubre de 2017 pels grups parlamentaris de Junts pel Sí i la CUP Crida Constituent. La proposta expressava el rebuig del Parlament a fer ús de la força arran de la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i destacava que, malgrat la violència i la repressió per intentar impedir la celebració d'un procés democràtic i pacífic, els ciutadans de Catalunya van votar majoritàriament a favor de la Constitució de la República Catalana. La Constitució de la República s'expressava com una mà estesa al diàleg, fent honor a la tradició catalana del pacte, i els diputats signants de la declaració mantenien el seu compromís amb l'acord com a forma per solucionar els conflictes polítics. La declaració també definia la República Catalana com una oportunitat per corregir els dèficits democràtics, socials, com una oportunitat per bastir una societat més pròspera, més justa, més segura, més sostenible i més solidària. La resposta de l'Estat espanyol, però, va ser facultar el Senat per acordar les mesures per les que disposa l'article 155 de la Constitució espanyola que van suposar l'eliminació de l'autogovern de Catalunya. La repressió contra l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya va comportar la destitució dels membres del govern que es van veure abocats a anar a l'exili o a ser empresonats i posteriorment condemnats a altes penes de privació de llibertat dictades pel Tribunal Suprem. 4 anys després d'aquells fets i vista la reacció de l'Estat espanyol, aquesta declaració continua sent avui més necessària que mai. L'objectiu continua sent plenament vigent perquè l'actual Parlament de Catalunya, constituït arran de les eleccions del 14 de febrer, continua representant una majoria absoluta a favor de la independència de Catalunya. I aquest objectiu no és cap utopia, és el reflex de la voluntat expressada per la ciutadania a través de les urnes, i això ens obliga com els seus representants que som. Les persones represaliades no són víctimes, són lluitadores conscients i és precisament el fet de seguir determinades per la consecució del motiu que les ha portat a patir repressió la millor solidaritat que podem expressar-los. De fet, el seu dolor, el seu patiment han fet encara i han de fer encara més gran el determini per la consecució d'aquest afany. Els límits en l'avenç d'aquest procés només poden ser els que marca la democràcia i l'esperit pacífic del poble català. És, per tant, la nostra responsabilitat, com a representants de la majoria històrica del 52%, no desatendre la voluntat política amb l'objectiu que Catalunya esdevingui un estat independent. Moltes gràcies.